Esperem que avui puguem obrir un concert amb un format totalment nou per nosaltres. Moltes vegades ens han comentat que la banda s'ha d'acostar a tots els públics, que hem de fer coses noves, més modernes, i ben cert que el món canvia i nosaltres ens hem d'adaptar a ell. Així, avui volem presentar aquest concert amb un format totalment nou i un homenatge que fuig i un muntatge que fuig del que estan acostumats. No vol dir això que intentar anar endavant haguem d'oblidar altres peces de música que també demanen el poble, com són els parts dobles. Però cada concert té la seva temàtica i el seu estil, i avui hem triat les bandes sonores de Disney. No vull parlar molt més sobre aquest concert, ja que avui tenim una persona que de ben segur està més preparada que jo per fer aquesta feina. Així, només vull donar les gràcies a tots aquells que s'han posat al nostre costat i ens han ajudat a dur a terme aquest projecte que avui som molt. En especial, avui tenim una sèrie de col·laboracions que han fet que puguem dur aquest concert a terme i muntar aquest escenari que poden veure. Primer, donar les gràcies a l'Associació Balear d'Amics de les Bandes Sonores per la difusió del concert i en especial per oferir-se a col·laborar amb nosaltres i venir presentant concert. Així, ha vingut en Joan Carlos Palos, membre de l'associació, que ens presentarà aquest concert. També a Mallorca Film Commission per presentar-se també a donar difusió del concert i fer-ne publicitat a llocs on nosaltres no hauríem arribat mai. Donar les gràcies també a dues empreses que ens han fet unes rebaixes econòmiques molt importants i que han fet que les bandes pogués permetre muntar aquest escenari. A B&B Audio Productions de Santa Margalida, que ha vingut a posar-nos tot el so que podeu veure. I en el tècnic, en Pen Nadal, que està allà darrere movent tots els botons. I en el Teodoro B d'Online Productions de Falanich, que ens ha llogat els equips per les imatges. També donar les gràcies a en Pedro Mercè, que ha deixat avui la percussió per anar davant en Pen Nadal ambientant-nos els concerts en els llums. Això m'ha costat una bronca de setmana, però bueno. Com no, també a la banda de Santa Margalida que ens acompanya per fer aquest concert. En Karen Alonso i en els cantants que acompanyaran aquest concert, en Maria Rosselló, Elena Maria de la Cruz i en Juan Carlos González. I com no podria ser d'altra manera, en els nostres músics de la banda. I per acabar, gràcies a aquells que fan feina perquè la banda de música pugui dur a terme les seves actuacions. Com no, a la parròquia de la Pobla, que inclús quan fem concert a fora de l'església els donem molèsties i feines i sempre estan disposats a donar-nos una mà. I també a les persones que fan feina a l'Ajuntament, des del balde i els regidors fins al personal de l'Ajuntament, la brigada, els electricistes i tots els empleats que sempre trobam suport per realitzar les nostres activitats. Per favor, si vol pujar en Joan Enric. Bon vespre a tots. Jordi, és ben natural que estigui nerviós perquè aquest cap vespre quan estàvem muntant li he dit quan era arribat però quin que ve, l'orquestra sinfònica o què? Perquè han muntat un espectacle realment impressionant. Jo no sé si tots els que sou aquí avui sou conscients del que aneu a presenciar. Jo tampoc en soc conscient. Del que sí soc conscient i l'únic que vos puc transmetre és de la feinada, de la il·lusió i de les ganes que han posat tota aquesta gent, aquest extraordinari grup que tenim a l'Escola i Banda de Música per fer el concert de vespre. Perquè realment, des de les cridades, les visites, els whatsapps i els e-mails, en Jordi, bueno, ja crec que el veig més que la meva dona. Jo, la veritat, que Jordi, a tu, Pedro, Jaume, tots, és a dir, ara no vos podria nomenar absolutament a tots, feis una feinada. Des de l'Ajuntament ja m'agradaria tenir tanta involucració a moltes altres àrees i sectors com tenim en el vostre i l'únic que vos puc dir és que m'ho sentim molt orgullosos del que esteu fent i que si seguim en aquesta línia segurament el poble també s'hi sentirà. Enhorabona i per molts anys. Moltes gràcies. Ara, antes de començar el concert, volem fer un petit acte a una persona que ha dedicat molts anys a la banda.
i volem agrair tots aquests anys de dedicació cap a la nostra associació. Aquesta persona és Antoni Serra. Per favor, si vol venir. L'Ajuntament de la Pobla, quan van saber que li volíem fer aquest homenatge a Antoni, també li va agradar que assumeixin aquest homenatge. I ens va demanar que per favor també donéssim un poc de lloc per agrair-li a Antoni tots aquests anys. Per favor, si vol pujar l'Ajuntament. Bon vespre. La veritat és que avui és un dia important. Un dia important per dos motius. El primer, perquè Antoni, que el coneixen tots, avui fa una passa per després de molts anys posar-se a un costat perquè els joves puguin agafar el que és la banda de música.